Meravellosa manera de començar amb Ignasi Terraza i aquest piano. Estem en directe des d'aquest indret meravellós, que és la llibreria Ona, per celebrar amb vosaltres en directe, en streaming en aquests moments i gràcies a un meravellós dispositiu tecnològic molt complex que està en aquests moments fent possible que a través d'Instagram, a través de YouTube, a través de les nostres plataformes pugueu gaudir també d'aquest acte, d'aquest 55è aniversari de l'Institut Guttmann, que en moments de Covid, francament, poder celebrar alguna cosa i posar en positiu, encara que mirant endavant i, per tant, remarcant tot allò que encara ens falta per aconseguir, és un plaer i, per tant, un honor que m'hagin convidat a participar en aquest 55è aniversari, que celebrem gràcies a la Fundació Abertis, que ens ha ajudat a ser aquí, també a l'asseguradora Zurich, naturalment us deia Ona, la casa Seat, on ara veureu que van passar una tarda extraordinària i emprenent molt de moltíssimes persones ara fa uns dies. També gràcies a Ambulàncies Tomàs, que ha estat, com sempre, al costat de l'Institut Guttmann. Què hauria fet el Guttmann durant aquests 55 anys sense la contribució d'Ambulàncies Tomàs? I, com us deia, doncs aquí, avui, a Ona, amb la presència de moltes persones que són referents en el món de la discapacitat per reflexionar sobre el present i el futur, perquè realment volem mirar endavant. I per donar-vos la benvinguda ens acompanya, qui ha estat durant els darrers 31 anys director de l'Institut Guttmann, el doctor Josep Maria Ramírez. Per molts anys, doctor. Moltes gràcies, igualment, Mònica. Bé, jo només parlaré en castellà, hablaré en castellano para daros la bienvenida a todos desde donde estéis. Pues muchas gracias por querer compartir estos momentos con nosotros. Lo cierto es que hoy hace 55 años, aquí en Barcelona se abrió el primer hospital de España y uno de los primeros del mundo dedicado exclusivamente a la neurorehabilitación. El Instituto Guttmann, inicialmente dedicado a lesionados medulares y después, con el tiempo ya, también al daño cerebral adquirido, que hoy casi es la parte más importante. Lo cierto es que de aquella aventura que se inició aquel día, pues el camino nos ha llevado a ser lo que somos hoy, una organización referente en neurorehabilitación a nivel internacional, en investigación, en docencia en el ámbito de las neurociencias y también una organización que queremos estar o que creemos estar realmente comprometida con la sociedad en transformarla, en hacerla mejor, más plural, más inclusiva, ¿no? Lo cierto es que para todo este camino, todos estos 55 años, solo ha sido posible gracias a la participación de muchas personas. Aquellos profesionales que nos precedieron, que con su ilusión, su esfuerzo, su pasión, consiguieron hacer avanzar el Instituto Guttmann y también pues, los compañeros que ahora estamos ahí, aprovechando ese testimonio, ese ejemplo y contribuyendo a su obra, ¿no? Pero no solo son ellos, también son sobre todo las asociaciones de personas con discapacidad que siempre han estado muy comprometidas con nosotros y que siempre las hemos tenido muy próximas tanto para ayudarnos a ilusionarnos en proyectos de ellos como para ilusionarse ellos en proyectos nuestros, para tirar adelante y buscar complicidades para avanzar en una sociedad más justa para todos. Y muchas gracias también a los amigos del Instituto Guttmann. Hoy estáis un montón, espero que viendo este programa, y por lo tanto a todos os tengo que dar las gracias en nombre del Instituto Guttmann, en el mío propio, y simplemente, como decía Mónica, ya para acabar, porque esto ha de ser un debate y no un monólogo, como decía Mónica, los discursos de Guttmann nunca son mirando el retrovisor, eso está bien para que cada uno se lo piense en su casa, pero lo importante es hablar del futuro, cómo nos proyectamos, qué queremos hacer para hacer un mundo mejor para todos. Y esto es precisamente lo que hemos querido captar en el lema que nos hemos propuesto para este 55 aniversario, ¿no? Un Institut Guttmann construyendo el futuro día a día. Muchas gracias, porque sin vosotros no lo podríamos hacer.
I mirant al futur és que és possible fer el que estem fent avui aquí, perquè ens esteu seguint a través de Facebook, YouTube o Instagram, i a través d'aquestes eines també és possible l'accessibilitat, també és possible l'empoderament de les persones que tenen discapacitat. Avui parlarem d'innovació, avui parlarem de com sentir que les persones que tenen discapacitat realment participen en la nostra societat. Aquest és l'eix del debat que mantindrem després amb autoritats del món de l'activisme, naturalment, però del món social, polític, perquè compartiran entre ells les seves visions de si hem avançat prou o no. I abans, ara mateix, escoltareu el que ens van dir diferents actors implicats, entre d'altres, en el projecte Participa, un projecte ambiciós de recerca i innovació de l'Institut Guttmann, que vam fer fa uns dies per poder-lo tenir a punt i resumir-vos-el ara, en aquests minuts que gaudireu des de la casa SEAT. Veiem-lo i després debatrem sobre el camí que ens queda per fer. Estem amb en Josep Maria Soler. Ell és el president del Consell Social i de Participació de l'Institut Guttmann, a part de ser un magnífic advocat, persona vinculada a la Fundació Tolar de Girona. Com estàs, Josep Maria? Molt bé, molt content. Escolta, m'agradaria que parléssim de la Convenció dels Drets de les Persones amb Discapacitat de Nacions Unides del 2006, perquè tothom diu que aquí hi ha un abans i un després, que això marca un punt d'inflexió, que això és realment diferencial, no? És així. És així, malauradament, perquè sense la creació de la Convenció no s'avançava prou. 12 anys després de la seva vigència i 14 de la seva redacció, no acabem de trobar la forma de que s'estengui d'una manera general. Fixeu-vos en algunes de les matèries que afecta la Convenció, per exemple, el dret de totes les persones a que les decisions a la seva vida les puguin prendre per si mateixos, o amb ajuda, però que sempre responguin a la seva voluntat. Que es puguin autodeterminar. Exacte. Això és un principi vinculat a la dignitat de les persones. Doncs tot just aquest any 2020, el Parlament espanyol ha començat a tramitar una llei que canviarà l'antic paradigma de la incapacitació i la tutela per ajustar-se a l'article 12 de la Convenció, 12 anys després de la seva vigència. Sense que puguis decidir coses bàsiques de la teva vida, no tens dignitat. Pots tenir coses, pots tenir fins i tot confort, Pots tenir però no un cert dignitat. benestar, però la dignitat no. Àngel Gil, molt bona tarda. Àngel, quan parlem d'accessibilitat, no parlem d'accessibilitat física. Com traslladem aquest concepte que vol dir ara moltes més coses i realment és molt polièdric, no? És molt ampli. A veure, aquí, en el fons, és un tema de dignitat humana. I la dignitat humana és un tema de constitució de les identitats personals, el que sustenta la Convenció i els drets humans. I ara ens acompanya en Joan Saurí. Ell és psicòleg, fa un munt d'anys que treballa a l'Institut Guttmann. De fet, és l'investigador principal del projecte de recerca del que ara ens parlarà. Com definiríem? Participa, ara posem que ens està veient persones que no només estan compartint aquest 55è aniversari del Guttmann, sinó que no coneixen res del Participa. Per què el vau iniciar i què significa? Participa és un projecte de recerca i d'innovació social que és necessari. És a dir, nosaltres en la nostra trajectòria fa temps que investiguem en l'àmbit social i concretament veníem investigant en l'àmbit de lo social amb les persones que tenem a l'Institut Guttmann. A mesura que ha anat passant el temps ens hem donat compte amb els resultats i amb les conclusions que hem anat obtenint amb les nostres investigacions de que no n'hi ha prou en centrar-nos en el que veiem a l'Institut Guttmann, sinó que hem d'anar més enllà, hem de sortir de l'hospital i hem de tenir una mirada més comunitària. Per tant, el projecte Participa el que pretén és incidir i conèixer en aquells factors que determinen la participació en la societat de les persones amb discapacitat i concretament en aquelles barreres i facilitadors. Abans parlàvem amb en Joan Saurí
del projecte Participa, però hi volem aprofundir, per això ens acompanya la sociòloga Blanca Cegarra. Com estàs, Blanca? Molt bé, gràcies. Per què és tan important aquest projecte? Quina incidència pot tenir el Participa? Per què era important fer un projecte de recerca com aquest? Un dels primers impactes és visibilitzar i fer pedagogia i conscienciar la societat d'aquestes barreres i aquestes restriccions, i per l'altra banda creiem que no estan prou ben identificades, és a dir, no disposem de dades objectives que puguin il·lustrar aquesta realitat. És a dir, que tot i que tenim molt clar les barreres físiques, no són només les físiques les que impedeixen que les persones amb discapacitat participin a la vida social, no? I el que intenteu fer és identificar tots els àmbits on fa falta aquesta accessibilitat. Exacte. Les barreres físiques potser les tenim molt més presents, però inclús no tothom, és a dir, la gent que estem més propers al col·lectiu de persones amb discapacitat ho tenim molt clar, no? Que diàriament hi ha persones amb discapacitat que, per exemple, es desplacen amb una cadira de rodes i no poden accedir a un centre comercial, a un restaurant, perquè es troben amb unes escales, no? Això suposa una discriminació i una vulneració de drets. Sabem que existeixen, però potser no tenim prou consciència d'aquesta realitat. D'altra banda, hi ha tot el que serien les barreres socials, comunicatives, no? Que estan formades per actituds, prejudicis, creences, comportaments, maneres de comunicar-se no accessibles, que també fan que les persones amb discapacitat puguin patir determinades discriminacions en el seu dia a dia. És una responsabilitat col·lectiva. És a dir, el projecte té una clara visió de transformació social. Clar, després parlarem amb l'Albert Llobera, que és ambaixador del Participa, i segurament l'Albert és una excepció respecte a una persona que pateix un accident i es queda amb cadira. Aquesta actitud que s'ha de tenir, de dir, escolta, vaig a plantar cara, que em tractin de tu a tu, doncs l'Albert ho va fer des de l'inici i per això segurament avui també és aquí. I ara ha arribat el moment de saludar l'ambaixador del projecte Participa, que, com sabeu, també és pilot de ral·lis, entre moltes altres coses. Albert Lloberes, molt bon dia. Bon dia. Albert, estem parlant de com el projecte Participa pot ajudar a tots plegats a ser més conscients dels molts àmbits on han de millorar les coses. Tu com has aconseguit, perquè ho has aconseguit, tu ets els que ho has aconseguit, que en l'àmbit on tu estàs competint, corrent ral·lis, et tractin de tu a tu. Sí. Això ha sigut una batalla, eh? Bueno, és que va ser una batalla ja des del principi, no? De que t'estic parlant de l'any 89-90, que vaig anar a demanar per competir directament contra les persones normals. I clar, això és una cosa molt greu, semblava. Avui en dia ja es va recolzar molt l'esport inclusiu, però a mi em va costar 2 anys, no de discussions, perquè vam tindre molt bon rotllo, però sí d'anar insistint. El procés d'empoderament és aquest procés de capacitar, d'habilitar, de donar habilitats, recursos a les persones perquè puguin arribar a autodeterminar-se, que per mi és fonamental, no? El punt final de poder decidir i controlar la meva pròpia vida. El 2007 em vaig trobar que va ser el meu primer Dakar i vaig arribar allà i el director del Dakar, que l'Etienne, la Vinya, em va dir que tu ets el pilot. I jo dic, sí, diu, tu no corres. Dic, no corro? I per què no corro? No, perquè vas amb la cadira, tu no pots córrer. Dic, vale, doncs no corro. Dic, tu i jo ara farem una roda de premsa, perquè jo estic en un equip oficial i m'han fitxat. O sigui, farem una roda de premsa conforme tu em dius que jo no puc córrer, que jo vinc del Mundial de Ral·lis. I llavors es va quedar una miqueta sobtat i al final sí que vaig poder competir, però vaig dir, a veure, per què no competeixo? I quin és el retorn que tindran les associacions, les entitats que contribueixin al projecte Participa? Creiem que és un projecte on són partíceps i per tant això és un valor que també obtenen, el fet de poder participar en un projecte d'aquestes dimensions. D'altra banda, com et deia abans, tota la generació de coneixement i totes aquestes dades, tota aquesta evidència científica ha de servir per dissenyar estratègies innovadores, per generar innovació social, per dissenyar bones pràctiques, projectes, serveis que a dia d'avui no existeixen i que poden ser dissenyats en base a aquest coneixement. D'altra banda, si apliquem aquests serveis, apliquem aquestes estratègies i les
es fem realitat, estarem parlant de transformació social i això vol dir millorar la qualitat de vida de tots i totes. I, per tant, que els resultats d'aquesta recerca es tradueixin en polítiques públiques. Correctament. Connectem un moment amb el regidor de Cultura i Educació de l'Ajuntament de Barcelona, Joan Subirats, per parlar d'aquesta mirada transversal. Joan, les administracions públiques estan preparades per treballar amb aquest sentit transversal? Les administracions tradicionalment estan molt preocupades per tractar de manera homogènia i igual a tothom. Llavors, tot allò que implica una certa capacitat d'adaptació a la diversitat de les persones costa, perquè en principi tot el que sigui tractar diferentment una persona és generar un precedent que pot ser utilitzat per altres que també volen que siguin tractats diferent. O sigui, hi ha una confusió a l'administració pública tradicionalment des del segle XIX entre igualtat i homogeneïtat. I per tant, diguem-ne, a mesura que les reivindicacions socials i el reconeixement de la dignitat de les persones i la seva diversitat ha anat creixent, això ha anat posant en dificultat a les administracions perquè no hi ha una bona sintonia entre lluitar pel valor de la igualtat i reconèixer al mateix temps el valor de la diversitat. Nosaltres, a Goodman, veiem moltíssima gent que ens arriba i li donem totes les eines de rehabilitació intensiva per maximitzar les seves oportunitats, les que depenen de la seva forma de funcionar, però quan surt es troba en un entorn on no pot desenvolupar la seva vida. Això que en diem que no hi ha facilitadors. Exacte. Es troba amb pocs facilitadors i moltíssimes barreres. I autodeterminar-se en aquestes circumstàncies és molt complexa. Bueno, a veure, gràcies, entre altres coses, gràcies a que el tema de que han millorat aspectes d'accessibilitat i gràcies a les tecnologies accessibles i tot això, moltíssima gent ha pogut sortir de casa, que no sortien de casa. I tenim una estructura social accessible? Jo penso que no. No. Què falla? Jo crec que no hi ha prou la sensibilitat col·lectiva, el concepte del bé comú. Primer, totes les vides valen la pena ser viscudes i a totes les vides se'ls ha de donar l'oportunitat de decidir com volen ser viscudes, i això encara no es dona. En la lesió física, en el cas, per exemple, meu, doncs bé, amb eines adequades, cadires, i un entorn mínimament accessible, podem fer moltes coses. Quan la discapacitat està originada per qüestions cognitives, de salut mental, de comportament, les barreres socials encara són més intenses. Veiem, i Goodman ho pot percebre perfectament, perquè avui atenem a moltíssimes persones amb dany cerebral, amb afectacions molt diverses, però en alguns casos realment les oportunitats de poder fer una vida que els hi satisfagui són molt petites. Jo vull competir contra els demés, ja ho sé que no hi ha deport de categoria meva. No la demano, vull competir directament. I el que els va passar és que ja el primer any els vaig guanyar el campionat. Sí, clar, això va ser... Aquesta va ser la demostració de que sí, de que aquesta és la clau, que aquesta és la manera de fer-ho, no? I és molt important que a l'hora de pensar en allò que s'ha de fer en relació als problemes socials no hi hagi una mirada ni patriarcal ni jeràrquica, diria jo. Patriarcal en el sentit de jo ja sé quin és el problema, jo ja sé quina és la solució, jeràrquica, deixa'm que jo decideixi que ja sé el que et convé. Jo crec que aquests dos elements són contradictoris amb el que és avui la realitat social i, per tant, és molt important que a l'hora de plantejar respostes als problemes, aquells als quals va adreçada aquesta resposta puguin participar en la definició del problema. Però, escolta, fa estona que estem parlant de la convenció, del canvi, del que implica, de que realment, finalment, tenim una eina a la que recolzar-nos i anar a reclamar. Com es fa possible que aquesta convenció sigui un fet i es pugui perseguir quan s'incompleix, no? Polítiques, programes, pressupostos, i per mi una de les pedres angulars, gairebé el resultat final del bon funcionament de la Convenció seria poder garantir a tothom l'article 19, dret a la vida independent en el si de la comunitat. I és un privilegi en aquest 55 aniversari de l'Institut Goodman
comptar amb l'experiència i la mirada d'un periodista que ha estat ja més de 5 dècades explicant-nos la realitat, i també aquesta, la que afecta les persones amb discapacitat. És Iñaki Gabilondo qui ens farà una reflexió sobre com ha vist evolucionar aquesta qüestió al llarg del temps. Iñaki. A lo largo de mi larga experiencia como profesional de la comunicación, más de 50 años, he tenido ocasión de comprobar cómo ha ido evolucionando la actitud de los medios de comunicación en relación con la discapacidad. Y he de decir que ha ido muy en paralelo a la evolución de la propia sociedad en relación con el mismo hecho. Cuando yo era joven, la discapacidad era observada por los medios de comunicación como quien observa una zona oscura, pero era muy así como lo veía la propia sociedad. La propia sociedad, la propia familia muchas veces ocultaba a sus familiares con alguna discapacidad. Y con la llegada de la democracia, sobre todo con el reconocimiento de los derechos de todos de una forma muy acentuada, se produjo un cambio de posición de la sociedad y también de los medios de comunicación. Pero en los medios de comunicación en ese momento, ese viraje se produjo sobre todo por el terreno de la compasión, por el terreno de la conmiseración, por el terreno del entendimiento afectivo y humano. Los medios de comunicación, creo, tenemos como tarea en este momento y en esta materia el de pasar a la acción, para pasar a convertirnos en elementos activos en la promoción de esos derechos, en la lucha por la conquista de esos derechos. Mira, aquí a casa Seat ara per marxar tens 3 opcions. Bé, de fet estem a peu de carrer, però si haguessis de pujar dalt tens un muntacarga gegant que hi caben els cotxes. Sí. Tens un ascensor normal i tens unes escales automàtiques. Pots triar per on marxes. Per on marxes? No marxaràs per les escales. Me'n vaig. Vés amb compte. Que vagi bé. Adéu. Adéu.
Ara que escoltàvem el piano de l'Ignasi Terraza i veiem el Llobera amb els ral·lis, jo pensava, home, l'Ignasi Terraza és el que el Llobera és el món dels ral·lis, imagina l'Ignasi Terraza. Però em preguntava què estaves pensant quan escoltàvem el documental del camí que queda per fer, de les dificultats, de si en la teva vida, no només professional, en la teva vida quotidiana, tu t'has trobat moltes dificultats, Ignasi? Evidentment, en la discapacitat et posa davant d'un repte de la vida diària que t'has d'enfrontar per poder trobar aquesta independència. La paraula independència avui en dia té una càrrega política molt forta, però per nosaltres, per les persones amb certes discapacitats, entre cometes, segons la societat, o amb capacitats diferents, segons qui diu, doncs perquè per nosaltres la independència ha sigut sempre una paraula que l'hem tingut molt a prop durant molt temps. Ja soc independentista des de fa molts anys. I professionalment, en el dia a dia de les actuacions, de la teva carrera professional d'èxit en el món del jazz, t'has trobat comprensió, que has aconseguit trencar barreres, o cada vegada que passa alguna cosa has de recordar-ho? Bé, és cert que en el terreny de la música sempre quan hi ha gent davant que obre camins, i en aquest cas aquí al nostre país hem tingut en Tete Montoliu, que és una figura de referent que ha obert també camins, però dintre el terreny de la música potser hi havia ja exemples d'altres músics també i que en altres professions no hi són, i llavors en aquest sentit ha sigut més fàcil. Això no vol dir que et trobis amb el dia a dia amb molts problemes i que has d'estar lluitant amb aquesta situació també amb el dia a dia. Després recuperarem a l'Ignasi Terraza. Vine, que t'acompanyo, baix mentre... que és on tenim els nostres ponents. És on tenim els nostres ponents i així... Ara et deixarem descansar una estona. Ara era un parell o tres de graons, eh? Sí, ja vas davant, tranquil·la. Mira, et deixaré aquí d'espectador i després tu els critiques. Però ens ajudaràs a tancar aquesta celebració del 55 aniversari del Goodman, perquè l'Ignasi Terraza ha vingut acompanyat després per aquesta veu meravellosa que és la d'Andrea Motis, que us recomano molt que estigueu aquí. Els que ens esteu mirant a través de YouTube, d'Instagram, de Facebook, us tornem a saludar. Haureu tingut molts impactes amb aquesta peça documental. Hem volgut recollir on som, però ara és el moment de debatre si realment hauríem d'avançar més ràpidament del que estem avançant, i per això hem d'agrair que amb totes les distàncies, amb tota la prudència, en aquest espai de la llibreria Ona on som, separats adequadament per aquestes distàncies que ens costa d'acostumar-nos-hi, però ens hi haurem d'acostumar, us presenti a les 6 persones que juntament amb d'altres intervindran en la xerrada que tindrem. Em fa molta il·lusió que sigui aquí Dolors Bassa, perquè hi pot ser físicament, podria no ser-hi, però és aquí. Com sabeu, en aquests moments, la seva condició, quan li preguntes a Dolors Bassa, Dolors, com vols que et presentem? Ella diu presa política, però, entre d'altres coses, és aquí perquè va ser consellera del nostre govern d'Afers Socials, Treball i Famílies, és directora tècnica de projectes i comunicació de la Fundació Hospital Asil de Pobres i Malalts de Torroella de Montgrí, i ho vull destacar perquè està fent feina. Molt benvinguda, Dolors Bassa. Gràcies, i primer de tot felicitats a l'Institut Goodman, que no podia ser d'una altra manera. Dolors Bassa, quan veia i sentia, jo sentia en Joan Subirats que deia la igualtat i l'homogeneïtzació de les persones, aquests dos conceptes que a vegades costen de fer casar en polítiques, no? Sí, en polítiques públiques molt, i com a administracions públiques més encara. Jo mirant aquest projecte del Participa, aquesta part que heu explicat, penso quanta feina feta, encara que no hàgim de mirar retrovisor, i quanta que ens queda per fer per poder tenir una societat plural, una societat amb igualtat d'oportunitats per a tothom i amb diversitat, que és el que volem per la societat. Per tant, molta feina per poder debatre, molt contenta d'estar aquí amb vosaltres i mirada al futur sempre per la independència de les persones, per aquesta autonomia, per aquesta
manca de capacitats, però alhora de capacitats diverses que tenim tots i totes. Un honor que Dolors Bassa ens acompanyi i també un honor que ho faci Antonio Centeno. Ell és un dels activistes en el terreny polític i social que requereix el món de la discapacitat en el moviment de vida independent. Antonio, molt bona tarda. Molt bona tarda. Pensava, clar, si no fos per moviments com el moviment de vida independent, encara ens quedaria molt més trajecte. Fem una feina que forma part d'aquesta transformació i les coses canvien millor quan es canvien des de baix cap a dalt que quan és de dalt cap a baix. Llavors tothom ha de fer la seva feina, nosaltres intentem fer la nostra també. Després parlarem del rol, Antonio, que han de jugar les entitats i les associacions, l'associacionisme. També ens acompanya l'Ancho Queiruga, ell és president de COCEMCE, que és la Confederació Espanyola de Persones amb Discapacitat Física i Orgànica, i per tant, imagineu-vos, això el que significa és tots els moviments, tot l'associacionisme que es belluga aquí al voltant. Ancho Queiruga, molta feina que s'ha fet realment per canviar el model, la perspectiva i la mirada de la societat, no? Bona tarda a tothom. Gracias al Instituto Goodman por invitarme a estar aquí y siento no poder expresarme en catalán. En la lengua que usted prefiere. El gallego preferiría, pero bueno. Adelante, que lo podemos entender perfectamente. Es verdad que sería innegable decir que en los últimos 30 años hemos avanzado, ¿vale? El sector social de las personas con discapacidad. Pero no es menos cierto que si vemos qué demandábamos o qué reivindicábamos las personas con discapacidad hace 30 años y cogemos un decálogo, pues muchas de ellas siguen en vigor a día de hoy, ¿no? A mí hay cosas que me entristecen que hoy sigan de actualidad, pues como es el tema de la accesibilidad. Esto tendría que ser algo totalmente asumido hace muchos años y no es una cuestión de dinero, es una cuestión de que esté en la agenda política y de que haya voluntad política realmente y se cumplan los derechos que tenemos las personas con discapacidad. Otra de las cuestiones que ahora mismo está en un debate efervescente en distintos medios de comunicación es la educación inclusiva, ¿no? Yo creo que nadie puede dudar de esto. Es decir, los niños y las niñas tienen que ir a los coles donde van todos los niños y niñas sin matices, con los apoyos que necesitan, evidentemente, para garantizar que pueden seguir los estudios en con las mismas oportunidades que cualquier otro niño que, entre comillas, no tiene discapacidad, pero creo que esto es una riqueza para la comunidad educativa, pero para la sociedad en general. Por lo tanto, ¿hemos avanzado? Sí, ¿vale? Y hay una visión, desde mi punto de vista, todavía no desde el enfoque de derechos, sino muy asistencialista, un modelo todavía muy médico rehabilitador, muy paternalista, y falta realmente una apuesta decidida por el empoderamiento de las personas con discapacidad para que, bueno, seamos ciudadanos como cualquier otro y tengamos las mismas oportunidades que cualquier otra persona a vivir y a gestionar nuestra vida, como decía Pec Soler, de manera autónoma e independiente, ¿no? Ancho Queiruga está posant el dit a la nafra, el dedo en la llaga de la cuestión, porque sí que querríamos que una sociedad fuera inclusiva de verdad, desde el sistema educativo hasta el último eslabón, però Montse García, queda molt camí per fer, queda mucho camino por andar, porque es una cuestión de recursos, de cambio de mentalidad, y en eso estamos todos, toda la sociedad, en ese cambio de mentalidad, abandonar el paternalismo y en poder hacerlo. Montse García és membre de la Junta Directiva de Com, és experta en accessibilitat precisament en el sentit més ampli de la paraula accessibilitat. No parlem només de barreres físiques, com veiem en el reportatge. Participació i igualtat de gènere. Montse García, això que diu l'Ancho és on hauríem de poder ser, no? Sobretot havent-se aprovat la Convenció, però no hi som. Clar, perquè encara hi ha com una diferenciació molt gran, no?, entre quan tu tens uns drets reconeguts a paper, no?, i quan realment els pots exercir, no? En aquest sentit, no?, l'Iñaki Gabilondo comentava, no?, el tema de la complexitat, de la diversitat, no?, i la part de la igualtat, i jo crec que no?, i parlant de participació, la participació doncs, ha de ser democràtica, diversa i equitativa, no? I aquí doncs, s'han de construir des de diferents veus, no? I precisament ara estava reflexionant, no?, sobre l'equitat, no?, les veus que han aparegut al reportatge i pensar, ostres, on són les dones? On són les dones amb discapacitat, no?, que han impulsat molts moviments socials de base, no?, vinculat al que comentava l'Antoni abans, no?, les transformacions s'han generat de baix a dalt, no?, i és qüestió de pensar
qui està fent la política pública i des d'on s'està fent, perquè hi ha molts eixos que s'acaben entrecreuant. Per tant, repensem des d'on estem pensant les coses i construïm conjuntament. No és construir per, sinó fem-ho conjuntament. Molt bé. Oído Barra, tens tota la raó, faltaven dones en el reportatge, certament. Josep Maria Ramírez, no li passo la pilota, de la bronca, no. Només faltaria. Però com a director del Goodman, ara parlarem més en profunditat, perquè a més avui tindrem la visió del Jesús Ángel Celada, que és el responsable de polítiques precisament amb atenció a la discapacitat i a la diversitat del govern espanyol, però realment aquesta mirada que deia l'Anxo ha de canviar el model i vosaltres això segur que ho observeu des del Goodman, si està canviant socialment la mirada sobre aquesta qüestió. Sí, evidentment, nosaltres ho percebem i a més nosaltres estem intentant canviar també. El que ens deia l'Anxo, este modelo paternalista a un modelo más centrado en la persona, en el derecho a empoderarse y a poder ejercer su propio derecho a decidir por él. Bueno, esto es un aprendizaje. Después hablaremos de esto, pero yo quería responder a la pregunta genérica que nos hacía sobre la reflexión del documental y yo creo que hay tres cosas o tres frases que a mí me gustaría suscitar o hacer pensar, que es, primero, hemos avanzado, como tú decías, efectivamente, pero el dolor y el esfuerzo que ha costado al propio colectivo llegar a lo poco que hemos llegado, esto es una primera reflexión. Segundo, el hecho de que a partir de aquí nos queda mucho camino por recorrer, pero hay un elemento de cambio, que es que pasamos de ese paternalismo, esa situación de benevolencia, a una situación de derechos y por lo tanto de exigible. Yo creo que esto también es importante. Y yo creo que esto es lo que a mí me ha suscitado. Es decir, bueno, queda mucho por hacer y ha costado mucho llegar hasta aquí. Demasiado. Ha costat molt arribar fins aquí. Hi ha qüestions jurídiques i per això és tan oportú que avui ens acompanyi aquí en Jordi Cabré. Ell és escriptor, com sabeu, però advocat i, per tant, coneix la qüestió que ens ocupa des del punt de vista de la capacitat jurídica, de la capacitat jurídica que tenen les persones amb discapacitat i quin és el camí, aquí sí, de coneixement de les pròpies persones afectades per lluitar perquè els seus drets siguin reconeguts. Doctor Ramírez i a tot plegat, tinc vinculacions familiars molt directes amb el tema i ara mateix estic com si veiés la meva mare dient a veure què diràs ara, aquí vigilant, i si t'hagués de tocar el piano segurament no tocaria jazz, una cosa més classicona, doncs t'hauria estaria passant molt bé. Aquí el món del dret és el minusvàlid del tema, és el que va més a poc i és el que hem de tenir una mica de paciència, perquè li costa molt. I va molt a poc, és molt lent, és exasperantment lent, fins al punt que de vegades és impresentable. S'ha parlat molt amb el documental que hem vist sobre el terme autodeterminació. El dret a l'autodeterminació des del punt de vista col·lectiu també està reconegut amb una convenció. I tot i així això no vol dir que sigui fàcil exercir-lo i tu has de guanyar i costa moltíssim, sang, suor, llàgrimes, dolors, evidentment tots ho sabem. Però va tan endarrerit el món del dret, malgrat aquesta convenció, malgrat l'aprovació d'aquest article 19, que per un jutge, o en termes jurídics, no sou les persones que estigueu amb aquesta problemàtica discapacitats, ni persones amb capacitats especials, ni minusvàlids, sinó que sou incapaços. Imagineu-vos que en termes lingüístics, la importància de les paraules, un jutge no et declara minusvàlid, no et declara discapacitat, sinó que et declara incapaç, directament. I això és un tema que s'ha d'anar arreglant. El que vull dir és que el teu dret o la teva capacitat de vegades depèn del que diu un jutge, però tots sabem que no depèn només d'això. Aquí mateix, per exemple, si no hi hagués un mètode perquè les persones amb cadira de rodes poguessin baixar fins aquí baix, la llibreria Ona estaria declarant incapaç la persona que voldria baixar.
no un jutge, no el món del dret, sinó la societat mateixa estaria incapacitant aquesta persona. Per tant... Que afortunadament no és el cas, hem de dir. Que no és el cas. Perquè s'ha aixecat una plataforma extraordinària d'aquí, que és un mecanisme que... Correcte. No he vist gaires vegades. El dret consagra coses, consagra drets, consagra obligacions, etc. Però això no vol dir que aquest dret no existís prèviament i no vol dir tampoc que deleguem tot al món dels jutges. La societat té una responsabilitat per capacitar les persones discapacitades. Aquesta reflexió sobre la incapacitació i sobretot, clar, si parléssim en el terreny de les persones amb discapacitat intel·lectual, això encara és una qüestió més greu i més sagnant, els que ho hem viscut de prop. Però en el cas que ens ocupa, abans parlava Dolors Bassa de les polítiques de discapacitats, ens agradarà molt saludar un moment i agrair-li a Jesús Ángel Celada, que és el director general de les polítiques de discapacitat del Govern d'Espanya, que ens està escoltant. Jesús Ángel Celada, muy buenas tardes. Bona tarda, Mónica, bona tarda a tothom. Muchas gracias por atendernos. Estábamos hablando del camino que nos queda por recorrer y nos gustaría, para ponernos al día de en qué punto estamos, qué políticas habéis podido llevar a cabo desde el Gobierno de España para que se cumpla esa Convención de Naciones Unidas sobre los derechos de las personas con discapacidad en nuestro país. Naturalmente en nuestro país lo tiene suscrito, pero de ahí a que avancemos, ¿cómo estamos? Jesús Ángel Celada, ¿cómo estamos en ese tema? Bueno, me sumo a las reflexiones que hacían el resto de compañeras y compañeros en el debate, ¿no? Se ha avanzado sustancialmente si nos comparamos especialmente con otros países, pero no nos tenemos que conformar con la autocomplacencia ni con mirar por el retrovisor, sino que tenemos que tener las luces largas y ser previsores de lo que nos avecina y de lo que se nos viene encima, ¿no? Respecto a las políticas, podría dar una filosofía de lo que supone aplicar la Convención al marco normativo español, que es la responsabilidad desde la Dirección General de un ministerio, ¿no? de la Administración General del Estado. Pero yo creo que nos sirve como ejemplo para saber en qué tenemos que doblegar esfuerzos, precisamente lo que ha sucedido en la pandemia, ¿no? Desde el minuto 1 del estado de alarma nos saltaron una serie de advertencias, de avisos, de situaciones peligrosas en las que pensábamos que la discapacidad ya había conquistado una serie de derechos y justamente estas alarmas nos han demostrado que no. Y permitirme que os enumere 5 de ellas muy rápidas, ¿no? Y que son muy gráficas y que además ponen encima de la mesa dónde está realmente la problemática. La primera de ellas fue la falta de accesibilidad a los medios de comunicación. Palabra accesibilidad, que la ha citado ahora mismo Ancho en su máxima extensión y desde el concepto de la universalidad. La segunda, falta de sensibilidad social. Cuando familias con hijos y con hijas con discapacidades, que el confinamiento les provocaba un trastorno del comportamiento y que por tanto tenían que salir a la calle, mucha parte de la ciudadanía les apuntaba con el dedo, les denunciaba por el mero hecho de salir a la calle, ¿no? Sin conocer que precisamente hay personas con discapacidad que los necesitaban. No creo que sea por una cuestión de mala praxis, sino más bien por desconocimiento, por falta de sensibilidad social. La tercera, las residencias. Las residencias de personas con discapacidad se han visto exactamente igual de afectadas que las residencias de mayores, con lo cual importante que revisemos también esos modelos habitacionales. La cuarta ha sido la falta de derecho a la sanidad. Y hablo de la sanidad porque es verdad que hubo una sociedad médica que advertía que las personas con discapacidad no tenían derecho a acceder a las UCIs, como que su vida valía menos que el resto de la población, pero hablo de sanidad o de otra serie de derechos que en muchos casos se pone en duda que las personas con discapacidad tengan que tener acceso a estos mismos, ¿no? La quinta fue la de los servicios que estuvieron mucho tiempo parados y que han acentuado las discapacidades de las personas, también a revisar. Y luego permitirme que concluya con una reflexión que desde la Administración y desde el Gobierno siempre lanzamos. Ancho ya me lo ha escuchado algunas veces. Si al final lo que es bueno para la discapacidad es bueno para la sociedad, y pongo otro ejemplo que también ha salido a raíz de la situación que estamos viviendo. A día de hoy nosotros vamos a un edificio público, a un espacio público, y vemos cómo hay señalética por los pasillos, por las paredes, que nos permiten movernos con libertad dentro de una serie de espacios, siempre garantizando la seguridad para no contagiarnos. Esa señalética, esas marcas que hay por el suelo, es lo que se conoce como la accesibilidad cognitiva. Egoístamente la sociedad la estamos recurriendo a ella para podernos mover en un ámbito saludable y de sanidad, de salud, cuando resulta que el colectivo de la discapacidad lo venía demandando desde hacía ya unos cuantos años, ¿no? Lo que demuestra que efectivamente lo que es bueno para la discapacidad es bueno para la sociedad, y en eso que tenemos que trabajar todas las administraciones juntas. Jesús Ángel Celada, magnífica
magnífico resumen de lo que hemos vivido las personas que estamos en relación con el colectivo de la discapacidad y todo eso que ha subrayado el director general de Políticas de Discapacidad del Gobierno te permite levantar el dedo antes de que se aprueben los presupuestos definitivamente y mejorar las partidas. Bueno, efectivamente, en ello estamos, ¿no? Hemos tenido unos presupuestos congelados desde el año 2018, hemos tenido poco margen, tanto político, por falta de una estabilidad política, como presupuestario. Los presupuestos del 2021 garantizan ciertos derechos, empezando precisamente por la base de una de las cuestiones que apuntaba, que es la de los modelos residenciales. Y en ello, el esfuerzo que van a hacer los presupuestos del año 2021, yo creo que va a ser sustancial y considerable. Muchísimas gracias por atendernos y compartir con nosotros el aniversario, este 55 aniversario del Instituto Guttmann. Muchas gracias, un abrazo. Felicidades y muchas gracias. Que vaya muy bien. Li hem d'agrair a Jesús Ángel Celada que ens hagi atès, no? Perquè forma part, naturalment, de les polítiques que necessitem per posar en marxa tot això. No? Ell ha subratllat aquests 5 factors que tots els van viure durant la Covid, però realment aquí, si no hi ha voluntat de capgirar algunes d'aquestes qüestions, Dolors Bassa, sí, ja ho vam veure, els qui ho patim, diguéssim, però en realitat... Sí, és que jo crec que no és només una qüestió de recursos, que també, que s'hi hauria d'haver, sinó que és que l'administració pública, i ara em tiraré pedres a la taulada com a administració pública, té uns hàndicaps importants. Primer, li costa molt entendre les polítiques centrades a la persona, el que deia l'Anxo i el que deia el doctor, no? L'atenció a la persona, el que no pots compartimentar és la salut, el benestar, l'educació, tot separat. Precisament les polítiques públiques per persones amb discapacitat, però també per les persones en general, han de centrar-ho en la persona. I aquest és el hàndicap que jo penso que costa tant a nivell social com a nivell de polítiques públiques. I la segona part important és escoltar molt a les associacions. Les administracions de vegades fem aquesta part de paternalisme de dir amb aquests recursos els destinem aquí sense escoltar les associacions que són les que veritablement saben les dificultats de cada col·lectiu en concret. Quan parlem de persones discapacitades hem de parlar de societat en general. Per tant, el que deia ell és de dir és que tot el que avancem per persones discapacitades ho avancem per la societat en general. Aquesta autonomia, aquesta independència que necessitem de viure el nostre hàndicap. I l'accessibilitat que comentaves, que jo crec que és el dret de tots els drets, no només accessibilitat física, sinó a tots nivells. Hauríem d'avançar molt més en domòtica a les cases, avançar molt més en la lectura, amb tot el que representa l'accessibilitat per a tothom. Per això és tan important, Antonio Zendero, la feina de l'activisme, no? Tu quan et vas decidir a fer-te activista? Bueno, per necessitat, no? Per necessitat. El que hi havia no ens servia per viure d'una manera lliure, aquesta resposta que s'esmentava de les residències o dependre de la família no era una opció i això s'havia de trencar. I efectivament no és només una qüestió de diners. Ara mateix hi ha obert un procés participatiu des de la Generalitat per un decret que ordenarà l'assistència personal com una eina per poder viure a casa, a l'entorn comunitari, i el document inicial que per aquest procés participatiu la Generalitat parla de que una plaça residencial costa als diners públics una mitjana de 3.500 euros mensuals i en canvi per gestionar assistència personal i poder viure a casa d'entrada estan parlant d'un topall de 2.400. És a dir, que no és només qüestió de diners, és qüestió de mentalitat. És a dir, mentre fas el teu paper assignat de ser això, un minusvàlid, cuidat, atès, com una persona bàsicament malalta, doncs 3.500 està bé. Quan dius que vols fer la teva vida, prendre les teves decisions sobre la teva vida quotidiana, 2.400 i gràcies. Per tant, això no és només una qüestió de diners, és una qüestió de mentalitat. I hi ha coses simbòliques. Jo no sé què hagués passat. El Jesús Celada ha fet un resum boníssim i molt encertat, però jo no sé què passaria si la Direcció General d'Igualtat estigués un home parlant-nos. Doncs que hi ha un problema simbòlic. No parlo de la capacitat i la bona voluntat del Celada, que és estupendo, sinó hi ha coses que les hem de tenir en compte perquè a un nivell simbòlic és molt important. Això, aquest tipus de situacions són les que van generant aquesta mirada paternalista. No cau del cel. Hem d'estar atents també a aquesta dimensió
de la importància simbòlica, més enllà del material. Sí, jo volia afegir-li una cosa que comentaves. De fet, el que parlàvem de la convenció cap aquí, tot i que s'ha avançat poc, la desinstitucionalització és de la convenció i estratègies per portar la desinstitucionalització de les persones n'hi ha molt poques, no? El que tu comentaves, tu parlaves d'aquest decret que està en exposició pública des d'aquest setembre, que és un decret sobre l'assistent, no? Que és un dels temes que seria important, però el que passa és que la llei, la LAPAT, per un assistent dona 700 euros, llavors és impossible. Per tant, malgrat jo crec que tothom ara està en exposició pública, tothom hi hauria de fer les aportacions, parla de 2.400, doncs que el que regeix ara són 700 euros. Per tant, és impossible fer el que diu la Convenció, que han passat 12 o 14 anys, ara, actualment, falta el que tu comentaves, voluntat política, falta nivell social, falten recursos, per tant, aquí és allà on tots hem de... També regeix els 3.500 per estar en residència. Sí, exactament. Però això també està passant ara. Per tant, caldrien estratègies més clares, no? Sí, hem avançat. Jo no crec que és una qüestió si anem ràpid o lent, sinó cap a on anem. Sí, perquè al documental que hem vist, per exemple, sentim coses estupendes del Joan Subirats parlant de la diferència entre igualtat i homogeneïtat, o el Soler no confondre benestar amb dignitat, coses meravelloses. I al mateix temps estem en aquest canvi d'època, això que ens porta cap endavant, i al mateix temps veiem que la solució a això és ser un superheroi com l'amic Lloberes, que és meravellós i que me l'estimo molt, però que amb això que ha fet el Llobera no hi arribarem. No hi arribarem ningú. Si per fer el teu dia a dia has de ser un superheroi, és massa, no? I a vegades posem nosaltres, els mitjans de comunicació, èmfasi en els superherois, perquè ens donen titulars i ens donen audiència, ens donen imatges, i aleshores posem com a model de mitjana una realitat que no és la de la majoria, ni per recursos ni per 1.000 factors que fan que no tothom pugui ser un Llobera. I una responsabilitat molt gran dels mitjans de comunicació en fer aquest canvi. És a dir, la realitat es construeix per convivència, per això és tan important el model de vida independent, perquè permet convivència i canviar de veritat la mirada i els valors sobre aquesta realitat, i al mateix temps els mitjans de comunicació, la cultura, l'art, construeixen aquesta realitat. Llavors, això aquí hi ha una responsabilitat i un potencial molt gran. Una de les coses que deia l'Antoni, que a mi em sembla que m'agradaria que comentéssim, perquè hem sentit a parlar del programa Participa, de ser-hi, d'entrar, de que les persones amb discapacitat, però ell deia, hi ha una qüestió simbòlica, que el director general de Polítiques d'Igualtat no sigui una persona amb discapacitat, quan podria ser-ho. O ara jo estic aquí, i podria estar-hi la meva parella, que és qui va amb cadira de rodes, que és qui és discapacitat. I no és periodista, però gairebé, vull dir, no sé com dir-ho. És a dir, gent que està en el món, que siguis protagonista i subjecte, no? I això segurament és el pas que encara ens queda per fer. Des del punt de vista simbòlic, com deia l'Antonio, ¿no, Ancho? Participar, estar y protagonizar y tomar decisiones, ¿no? Sí, lo decía Antonio antes, ¿no? Que es decir, las decisiones tienen que participar la gente y hay que hacerlo desde abajo, ¿no? Es verdad que, comentado también Dolores, que hay una mala costumbre de hacer cosas para las personas con discapacidad porque creo que es lo mejor o lo que más le gusta. Oye, es decir, esto se quedó totalmente obsoleto. Es decir, tenemos que participar en esa planificación, en ese diseño. Pero yo también tengo la experiencia que muchas veces, y se da en varias partes del territorio y también incluso a nivel estatal, que hubo personas, directores generales, tanto a nivel estatal como en las comunidades autónomas con gran discapacidad, y no creas que eso nos permitió que avanzáramos mucho más. Esto a veces a mí me cuesta... Bueno, en el resto de terrenos tampoco, con lo cual tampoco van a ser superhéroes ellos. No, pero no es que sean superhéroes, es que se les supone, por nuestra parte, como colegas, se les presupone un convencimiento de que, oye, yo tengo unos derechos como ciudadano, ¿vale? Y ya sé que podemos estar, es que esto es competencia del Estado, es que esto es competencia del Ayuntamiento, es que... Oye, mira... Yo no soy aquí un letrado y no tengo que saber de competencia. Yo sé las necesidades que tengo, los recursos que necesito para poder hacer una vida mínimamente digna como cualquier otra persona, ¿vale? Y esto también lo tenemos. Cuando estamos al frente, muchas de las ocasiones, bueno, pues nos cuesta
ver ese enfoque de modelo de derechos, de empoderamiento de las personas, ¿no? A mí, es decir, yo vengo de Galicia y cuando llegué a presidir COCENFE estatal nos encontramos con cosas, ¿vale?, que no son de esta época, ¿vale?, y que estaban encaminadas, hechas con un dinero gastado. Os voy a poner un ejemplo, una residencia de un montón de pasta en Andalucía, ¿vale?, sin terminar, ¿vale? Con esa pasta habrían hecho muchas cosas para, en el modelo pues, que comenta Antonio, de vida independiente. Y te encuentras con eso prácticamente hecho, ¿qué haces? Lo derruyes, lo destruyes. Es decir, esto valdría por algún aeropuerto también. Exactamente, pero sí le puedes buscar otro enfoque, decir, oye, que no sea una residencia al uso, porque lo demuestra también el COVID y lo demuestra que a mí si me meten en una residencia, pues oye, lo pasaría mal y haría todo lo posible para poder salir de allí y trataría de vivir en mi comunidad y donde me apetezca, ¿no? Y esto, hay muchas personas todavía a día de hoy que se ven obligados a vivir totalmente institucionalizados en un modelo de un régimen totalmente cuartelario, que es decir, a las 9 desayunas, a la 1 comes, a las 3... Esto no es... ¿Dónde está la dignidad ahí, la dignidad, no? Es decir, oye... Ni la independència ni l'autonomia. Jo a vegades em pregunto com era la vida abans de l'Institut Guttmann, no? És a dir, qui se n'ocupava de rehabilitar les persones a nivell neuronal, etc. I me n'adono que a nivell de drets, és a dir, l'últim mico és el món del dret. Que s'hagi aprovat la Convenció és importantíssim perquè és una fita, però convido a ser molt escèptics amb això. És a dir, el dret de les persones amb discapacitat a tenir autonomia i, més enllà d'autonomia, independència, existia abans d'aquesta Convenció. I existirà després. I, per tant, el dret consagra però no crea realitats. Són declaracions de principis, però després les declaracions de finals no les trobem tant. Com segueix la història no ho sabem tant. És una lluita molt constant, de la mateixa manera que el dret de les persones homosexuals a casar-se existia abans que fos reconegut pel dret. Per tant, jo convidaria a aquesta convenció, malgrat que sigui molt útil per dir ei, això existeix, vostè ho ha de complir, la lluita era abans, la lluita és després i la fiscalització ha de ser constant perquè ens correspon a tots. I això l'Institut Guttmann, vaja, està molt bé, és aquelles coses que si no existís s'hauria d'inventar. Doctor Ramírez, i en aquest sentit, vosaltres des del Guttmann, el projecte participa, no? Aquesta empenta, aquest voler dir, escolta, nosaltres no només ens dediquem a la rehabilitació, no només fem recerca, que també aquesta recerca té a veure amb aquest procés de... És que ara et contradiré, o sigui, ara voldré rectificar aquest punt. No a més de la rehabilitació. La rehabilitació és precisament això, el poder fer no que las personas adquieran solo la funcionalidad más posible o mejor, sino que cojan la confianza de poder ellos mismos decidir por sí mismos sus condiciones de vida. O sea, decidir cómo quieren vivir. Segundo, que aparte de esta confianza en saber que son capaces, que tengan la información veraz que les permita tomar estas decisiones, porque esto tampoco se les daba antes. Es decir, esto no va de derecho, va de empoderamiento, en definitiva. Exacto. Y también de saber, que yo creo que este también es un cambio paradigmático en la rehabilitación y que tiene que ver con el modelo social de la discapacidad. Y yo me acuerdo mucho, Antonio, de los principios, porque de todo se aprende en la vida. Yo he aprendido mucho de vosotros, ¿no? Y entonces, claro, nosotros hace 2 años pusimos en marcha una unidad de empoderamiento y calidad de vida. ¿Por qué? Porque al final la rehabilitación no es que un individuo acabe haciendo más o menos unos ejercicios bien que le han enseñado en un gimnasio. Esto, bueno, es una habilidad más, ¿no? Lo importante es esa confianza en sí mismo, el poder tomar decisiones informadas, razonables, pero además saber que tienes una organización de expertos que más allá de la fase inicial de tu lesión y de la rehabilitación que se hace al principio, va a estar atenta o va a estar a tu servicio para en cualquier momento de tu vida, porque esto no es una carrera que se puede hacer en 4 días, sino que es a lo largo de toda tu vida, en esas necesidades cambiantes, sobrevenidas que todos vamos a tener, haya un equipo que pueda ayudarte a que tú vayas tomando tus decisiones y te pueda aconsejar técnicamente sobre aquellas condiciones mejor o peor. En definitiva es poner al sujeto que antes era el paciente, y es cierto, antes era paternalista, dogmático, incluso era dogmático, muy centrado en el médico, porque
porque había muy poca evidencia científica. Entonces se desmoronaba todo si no podías convencer. Convencer era muy difícil, por lo tanto tenías que exigir, ¿no? Hoy en día, afortunadamente, disponemos ya de más información, de más evidencia científica y por lo tanto hoy en día la rehabilitación ha de ser distinta. Entonces, claro, y respondo a lo que me preguntaba ahí al final Mónica, al final el éxito o el fracaso de la rehabilitación no es ese ejercicio, no es que el paciente tenga el título de rehabilitado, pues esto no sirve para nada, sino que al final pueda hacer su proyecto de vida con su propio estilo de vida y de una manera independiente y autónoma en la sociedad, de una manera inclusiva y participativa. Por lo tanto, este es el concepto de la rehabilitación. Y para esto, la rehabilitación se queda corta tal como la teníamos entendida hasta ahora. No es suficiente. La rehabilitación tiene que ir más allá, intentando transformar también la realidad para que esas personas puedan después tener una vida no ya digna, sino feliz, que es de lo que se trata, o lo más feliz posible, vamos, cada uno... Sí, pero, a ver, hay un cambio, ¿no? Hay un cambio, doctor, porque antes, que es decir, yo soy un lesionado medular de hace 40 años, un poco de los viejos, y antes era, usted va a ser así, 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 a tal hora, y va a ser un enfermo crónico y en su vida va a caminar y tal, vale. Pero la vida no se acaba ahí. La vida... Hoy hay ya, es verdad que también hay mucha más información y hay mucho más conocimiento, evidentemente, y antes un lesionado medular, pues a los 50 años se moría prácticamente, ¿no? Hoy un lesionado medular, pues... Tenemos aún la primera persona que vino al Goodman viva, Bueno, la senyora Tarruella, con 90 anys, me parece. Bueno, claro. Pues una mica el concepte és passar de l'objecte assistencial que devia ser abans al subjecte de dret, no? Ara potser una mica aquest canvi. Però aquesta és la mentalitat Goodman, per entendre'ns, i és una sensació que tens quan coneixes Goodman i tots els professionals, del primer a l'últim, tenen aquesta mentalitat. Però després aquestes persones surten de Goodman, Montse, i què es troben, no? Perquè una de les denúncies que feia el documental és què es troben quan surten. Aquest empoderament que han agafat es tradueix en oportunitats, en facilitadors, amb aquests facilitadors socials en tots els àmbits que els hi permeten aquesta autodeterminació. Realment aquí estem en condicions? Jo el que em qüestionava també el fet que tothom, també des de la vessant, des de les entitats i la part de l'activisme, potser jo també ja porto uns anys i és aquest discurs, encara ens queda molt, tal i qual, i jo permeteu-me, però a mi això m'emprenya, perquè realment de tant en quant crec que ens hem de parar i de qüestionar per què ens està costant tant, quines resistències estan havent-hi, quines estratègies estem fent servir, perquè és que igual les hem de repensar, vull dir, tant des de la política pública com des de les mateixes entitats. Quines aliances es poden fer? Perquè parlàveu tant l'impacte de la Covid amb la situació del nostre col·lectiu i plantejar, ostres, doncs és que igual, i aquesta línia que es traçava també al documental entre persones normals i persones amb discapacitat, potser és que l'hem de donar la volta, començar a parlar realment d'interdependències, i ja hi havia una crisi de cures abans de la Covid, la Covid l'únic que ha fet ha sigut tirar de la manta i evidenciar més les desigualtats territorials que també hi havia entre col·lectius a l'hora de poder exercir drets, perquè si tens la convenció, i depèn d'on visquis, si vius en una gran ciutat o vius en una zona rural, la possibilitat d'exercir drets és totalment diferent, tant per accessibilitat com per recursos, etc. Llavors jo també pensava que crec que això li hem de donar la volta. I a més, hi ha diverses coses que s'han comentat que m'he sentit també com molt interpel·lada. Jo també, com a dona amb discapacitat, amb una malaltia degenerativa, jo crec que ser pacient és un rol. I jo crec que encara tenim la gent que estem més vinculada a la part de salut, com una revolució pendent, que tenim aquesta vessant que crec que també van estar treballant de dir, jo quan vaig al meu hospital em poso el tractament, el metge em diu, segueixes igual, clar, jo tinc vida més enllà d'això. I crec que aquí el tema de compartir entre iguals, generar referents des de la vida quotidiana, no només aquesta part de competició, aquest porno inspiracional que agrada molt externament, però que realment el que necessitem és que cadascú tingui eines i un acompanyament, i també, insisteixo molt en el tema del suport entre iguals, perquè hi ha molt coneixement que el crees tu i el creen persones en situacions semblants des de la pràctica.
I és això el que després ha de pujar. Però, Montse, no t'estic seguint. Aleshores, tu deies que una de les coses que s'havia dit és que encara ens quedava per fer. Vol dir perquè tu creus que no? Vol dir perquè tu creus que el que s'està fent bé? O vols dir perquè realment els enfocs que s'estan fent són erronis? Crec que de vegades, quan passa molt de temps que estàs treballant un tema, i potser jo més perquè estic a l'abans d'accessibilitat, i per posar un exemple molt concret, ho deixàvem tot a fer els plans d'accessibilitat municipals, i allà fèiem els plans, els deixàvem un calaix i ja està, i hem fet un plan fantàstic, i no avances. Els aspectes de participació, que ara estem parlant de participació. Tenim una comissió de discapacitat i només participes allà. No. És a dir, hem de poder participar en tots els espais de la política pública, si hem de participar en polítiques de mobilitat, perquè si la resta del veïnat està en Consell de Mobilitat, nosaltres no hi hem de ser. És a dir, hem de repensar també des de les pròpies entitats i des de la pròpia base social del col·lectiu què és el que estem fent, analitzar i fer seguiment de què ens funciona i què no. No fer les coses per inèrcia, que això a vegades ens passa, li passa a la política, però també ens passa a les entitats. És que això sempre s'ha fet així, insistim, ens fem una nota de premsa, fem no sé què. No, vull dir, mirem si ens està funcionant per avançar o no i per què no ens està permetent avançar i si podem canviar l'estratègia i en qui ens podem aliar, que potser les aliances que generem no són dintre del col·lectiu de discapacitat, són amb altres entitats i amb altres moviments socials. Parlant de la vida independent i les polítiques d'habitatge. Casos de desinstitucionalització que hem portat a terme des d'ICOM, la gran dificultat era teníem abans l'assistència personal que l'habitatge. Doncs, clar, s'han de coordinar i hem de treballar també amb altres entitats i moviments socials per aquest dret a l'habitatge accessible, assequible i amb els suports que calguin. Accessible i assequible. Li hem preguntat també a l'advocada i exalcaldessa de la ciutat de Madrid, Manuela Carmena, que ens respongués la pregunta si ella considerava que el model de ciutat intel·ligent o ciutat habitable com a entorn capaç de recollir tots aquests criteris que ara estàvem parlant de diversitat i funcionalitat. I Manuela Carmena ens deia això. La ciudad es el marco de la diversidad. La ciudad tiene que tener capacidad de acoger no solamente a un modelo de ciudadano o de ciudadana o de vecino, sino que tiene que permitir el que cualquier tipo de persona o cualquier tipo de colectividad pueda sentirse absolutamente cómoda e integrada en esa ciudad, en una ciudad que por definición tiene que permitir la diversidad. Fijaros, tengo que reconoceros que cuando yo fui alcaldesa de Madrid a veces me sentía distante de algunos programas que en muchas ocasiones nos venían además de las propias entidades europeas, Programas como por ejemplo aquel que decía Madrid ciudad amigable de los mayores, Yo decía, ¿por qué Madrid es ciudad amigable de los mayores y no es amigable también de los adultos, Como parecía que había un modelo o exclusivamente que era el que era protagonista por definición de la ciudad. Hay que erradicar todo esto. La ciudad tiene que ser el marco en el que se pueda desarrollar todo tipo de personalidad y todo tipo de colectivo en torno a determinadas personalidades. Por eso no me cabe la menor duda de que el marco de la discapacidad tiene que tener esa integración en la diversidad de la ciudad, en la que podamos garantizar que todas las personas, todos los colectivos puedan desarrollar sus derechos, por supuesto, y en la medida que los mismos significan la capacidad de realizar proyectos, ilusiones y yo diría, pues, de completar la vida que todos deseamos, la ciudad pueda ser el mejor de los elementos. Muchísimas gracias y así lo deseo fervientemente. És Manuela Carmena i justament aquest 55 aniversari es complia un altre aniversari, de fet el tercer volum que tinc aquí a les mans d'aquests quaderns d'innovació social i discapacitat, l'accessibilitat com a motor de canvi social, és un altre dels projectes del Goodman juntament amb aquest Participa, i comentava Dolors Bassa amb el doctor Ramírez que això va començar quan Dolors Bassa era consellera, i l'accessibilitat entesa en aquest sentit holístic, global, que al final és del que s'està parlant aquí, de tenir aquest concepte de ser accessible des d'un mateix a l'últim graó, des de l'interior fins a l'últim graó. I fer accions, una mica en la línia de la Montse, transversals, és a dir, que impliquin a tota la societat i a tots els estaments. És a dir,
per què només les persones amb discapacitat? Pues a tothom. Aquesta és la idea. No? Per tant, jo crec que aquest és un exemple de cooperació de l'Institut Guttmann amb les pròpies associacions de persones amb discapacitat. Jo crec que ni el projecte d'investigació participa, que jo crec que és el que ens ha de permetre identificar elements facilitadores y dificultadores, no sé si dice así, que dificulten la integración o la posibilidad de ejercer tu propio derecho a vivir como quieras, pues esto solo se puede hacer si cuentas con el propio colectivo que te ayude, no ya como sujeto a explorar, que era lo fácil, no ya solo como voluntario, sino como coinvestigador, aportando ideas, aportando experiencias que sirvan a los demás. Y esto es exactamente lo mismo que hicimos con este libro. Este libro es imposible de hacer, que además yo me acuerdo siempre que lo presentamos los dos, el primer número, esto es la trilogía, el primer volumen lo presentamos los dos, y hoy presentamos juntos también este tercer volumen y último de la trilogía, pero que sin la aportación, la experiencia, el conocimiento, no solo de los colectivos, sino también de intelectuales, políticos, que hemos ido intentando integrar para formar un discurso posibilista, un discurso que encuentre las dificultades, pero también soluciones y posibilidades de hacer. Tú decías una cosa, Montse, que a mí me parece muy interesante. En Guttmann, o sea, es decir, a veces no hay posibilidades de hacer algo, o una iniciativa es muy difícil de llevar a cabo, pero también el propio colectivo y las propias familias afectadas, que suelen ser muy al principio, que tienen la lesión, que están absolutamente despistados y sufriendo una situación para ellos incomprensible, no encuentran. Entonces, modelos como el que con la ayuda de COM nosotros hemos puesto en marcha en los apartamentos que hemos abierto aquí en Meridiana, hombre, es una puerta que, hombre, el COVID nos ha estropeado un año que podía ser importante, pero ha empezado ya a funcionar gente que sale del hospital y que quiere estar un tiempo allí, aprender lo que es la vida independiente, ayudarle en programas de rehabilitación comunitaria, de esto que decía, no tanto de decirle, oye, tú que eres capaz, y tú dices, sí, hombre, pero usted anda. Claro, esto ya me lo sé. Lo bueno es decir, oye, mira, pruébalo, y yo estaré a tu lado mientras tú lo pruebas. Cualquier duda que tengas, yo te ayudo. Por cierto, te van a ayudar compañeros que están en tu misma situación y que han pasado esta experiencia, por lo tanto, vas a tener tutores de personas que han vivido tu experiencia y, por lo tanto, esto sí que creo que va a ayudar al canvi. Bueno, almenys lo hacemos con esta intenció. No? Ha passat en aquest espai exactament el que preteníem, no? Poner en común todo lo que pensáis, ¿no? La diversidad de miradas es distinto a una persona que se lo mira desde el ámbito familiar, ¿no? El Jordi i jo, que ho hem tingut a prop, no? Pensaves amb la mare i de cop i volta dic, ostres, com no hem pogut tenir-la més present avui aquí, no? Quan és una persona, Josep María Ramírez, que ha sigut clau a Guttmann, com tantes altres. El punt de vista de las familias, el vuestro, personas que estáis ahí, activistas y afectados en el sentido más íntimo, ¿no? I després, vosaltres que esteu en les responsabilitats públiques d'aquesta qüestió. Però al final, tota la societat s'ha de veure involucrada en el canvi de percepció. Tu, Montse, ho deies. Jo crec que hi ha una part, i ho deia el Jesús Ángel, ¿no? Gente que señalaba gente por la calle en periodo de COVID, gente que necesitaba salir porque su afectación le requería la calle, ¿no? Si no, se ahogaban en su propia enfermedad, ¿no? Y la gente aún no ha hecho ese cambio mental, ¿no? Y ahí sí hay trabajo por hacer, ¿no, Montse? Clar, perquè de fet, és el que parlàvem abans i que l'Anxo també comentava, no? Són coses que partim des de zero, des de que som infants, des de la part coeducativa a nivell de rols de gènere, des de la part de la diversitat a nivell de discapacitat cultural, després de gènere, tot això, si no aprenem des de la infància, convivint als mateixos espais, i després al nostre barri, al nostre dia a dia, és molt difícil que la gent entengui una situació que li és absolutament nova, perquè és una cosa nova i desconeguda. I per altra banda, també el que comentava abans la Manuela Carmena, de per aquí estaven pensades les ciutats,
quan sembla ser que tot hi ha un únic model de persona que al final no existeix i que és d'una manera determinada tal i qual, clar, tot el que se surti d'aquell estàndard que s'ha anat creant et genera com incomprensió, com a vegades és un tema de rechaç, però és un tema de desconeixement perquè no hi ha aquesta convivència. Per tant, encara surt més reforçada la idea que hem de posar tot el que està a les nostres mans, tant en nivell de política pública, de recursos, i cadascú de nosaltres, perquè sigui possible aquesta convivència, però a més amb igualtat d'oportunitats, que per això jo crec que és el tema del quid de la qüestió. Aquí és on sí que l'administració pot intervenir, perquè quan jo abans deia si no existís l'Institut Guttmann s'hauria d'inventar, ho deia no només com un desig o com una metàfora, sinó com una obligació gairebé legal. És a dir, un cop aprovada aquesta convenció i que representa aquesta aplicació directa al dret espanyol i català, per tant, el tema és que ara imaginem-nos que l'Institut Guttmann no existeix. Bé, no existint aquest servei, que és un servei, qui prestaria aquest servei? És a dir, qui estaria obligat legalment? L'administració pública, la sanitat pública estaria obligada a prestar aquest servei? Com que segurament seria difícil de determinar i fins i tot també de pagar, i afortunadament tenim la sort que l'Institut Guttmann existeix, el que sí que pot fer l'administració pública segur és intentar, per exemple, millorar les ciutats, millorar l'accessibilitat a l'ensenyament, a la via urbana, etc., introduir les tecnologies perquè l'accessibilitat, diguéssim, l'empoderament de les persones sigui més fàcil. Això sí que ho pot fer, no és tant l'especialitat directa, mèdica, tècnica vostra, però sí que és un paper que sí que es pot desenvolupar i que estan obligades a desenvolupar. Us he d'agrair moltíssim a tots que hàgiu vingut aquí, que ens ajudeu a celebrar aquest 55 aniversari de l'Institut Guttmann, perquè s'està costant el moment, ho dic perquè els que ens esteu mirant des de casa sabem perfectament que Facebook, YouTube, Instagram no permet que ens allarguem massa més, tenim ganes també d'escoltar música i de que amb la veu d'Andrea Motis, que ja està aquí al darrere, al costadet, a certa distància. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Mónica, Mítals. María, ¿cómo estáis? ¿Qué tal? ¿Qué tal? Perdonad, nos hemos perdido el debate. Muta mía, barbaridad. Una pena que nos ha dado, no hemos podido llegar a tiempo, pero no nos queremos perder la oportunidad de felicitaros por vuestro trabajo y por vuestro 55 aniversario. Este es nuestro brindis a por todos vosotros, por tantos años y tantísimo trabajo. Enhorabuena. Felicitats, Institut Guttmann. Ah, i bon Nadal, no, també? Clar, ja que hi som. Clar que sí. Feliz año a todo el mundo, por favor. Venga, un año va. mejor. Que el 2020 ya se acaba, Ya está. Salud. Salud. Salut. Salut. Doctor Josep Maria Ramírez, moltíssimes gràcies. Ja ho veus, s'han perdut el debat. Yo los he visto preocupados, ¿no? Los he visto Preocupados por haberse perdido el debate. Perdido, entonces quiero tranquilizarles porque vamos a encapsular todo el debate y se lo vamos a enviar para que este fin de semana lo puedan ver cómodamente en su casa, Silvia, Andreu, y lo podréis disfrutar además siempre que queráis y repasarlo en casa. Bueno, dicho esto, yo quiero decir dos cosas. Una es agradecer mucho a Mónica Terribas, bueno, que exista, que sea ella, que esté aquí con nosotros, que la queremos mucho y que además es una persona que siempre está dispuesta a colaborar con nosotros, por lo tanto es un privilegio. Muchas gracias. Gracias. Y segundo, hemos presentado Participa, pero esto no se acaba. Hemos puesto en marcha el reclutamiento de voluntarios co-investigadores. Por lo tanto, ya desde ahora mismo, desde ya, no paréis, empezar a apuntaros, porque lo que necesitamos es vuestra experiencia, vuestro conocimiento, que nos digáis los problemas que tenéis, los problemas reales, las soluciones que habéis encontrado a nivel individual que pueden servir a otros. Y con todo esto estudiaremos, sabremos qué está pasando y qué es aquello que más interfiere en el derecho a decidir de cada uno. I ja està. I brindar, agrair infinitament al Jordi Cabré, a l'Anxo Queiruga, a la Dolors Bassa, que ens ha acompanyat avui aquí, desitjar-li tota la sort del món perquè pugui gaudir de la llibertat que es mereix, que puguem celebrar moltes més coses plegades. També a la Montse García, a l'Antonio Centeno, a l'alcaldessa, tots els que han participat en aquest reportatge que van fer a Casa SEAT, però agrair infinitament la feina de totes i cadascuna de les persones que des
des de fa 55 anys, cada dia entren a l'Institut Guttmann i fan que les persones que pateixen una transformació de vida tan brutal pel que sigui que els hi ha passat, comencin de nou, tinguin una nova vida i tinguin una identitat i una dignitat, perquè aquest és l'ànim del Guttmann. Per tant, els 55 anys del Guttmann, moltes gràcies a tots els professionals. Per vosaltres. Per vosaltres, i el regal que us fem és que sentireu per tancar aquest acte la meravellosa veu i el talent d'Andrea Motis, que, com sempre, al costat d'Ignasi Terraza, ens ajudaran a tancar aquest acte. Endavant, moltíssimes gràcies per ser aquí. Silk shiny stockings that I wear when I'm with you. I wear 'cause you told me that you dig that crazy cue. Do we think of romance when we go for a dance? Oh no, you got the glance on those shining stockings. Then comes around a girl with great big stockings too. Then you change your mind about me, why I never knew. I guess I'll have to find a new kind of boy who digs my shiny stockings too.
you I wear, 'cause you told me that you did that crazy cue. Do we think of romance when we go to a dance? Oh no, you got a glance on those shining stockings. Then comes around a girl with great big stockings too. Then you change your mind about me, why I never knew. I guess I have to find a new kind of boy who digs my shiny stockings too. A boy who digs my shiny stockings too. They say into your early life romance came, and in this life of yours burns a flame, a flame that flickered one day and died away. And then with the illusion deep in your eyes, you've learned that fooling love soon grows wise. The years have changed you somehow. I see you now. Smoking, drinking, never thinking of tomorrow. Nonchalant, diamonds shining, dancing, dining with some man in a restaurant. This is what you mean to lose, no. Sophisticated, I know you miss the love you lose long ago. And when nobody's left, you cry.
reste-t-il de nos amours? Que reste-t-il de ces beaux jours? Une photo, vieille photo de ma jeunesse. Que reste-t-il de vieux doux, de mois d'avril, de rendez-vous? Un souvenir qui me poursuit sans cesse. Bonheur fané, j'avais au vent, baisier volé, rêve mon vent. Que reste-t-il de tout cela? Dites-le-moi. Un petit village, un vieux clocher, un paysage très bien caché, et dans la nuage de ce visage de mon passé. j'avais souvent baisé, volé, rêve, mon van. Que reste-t-il de tout cela? Dis-le-moi. Un petit village, un vieux clocher, un paysage très bien caché, et dans la nuage de ces visages de mon passé. De ces visages de mon passé.
Moltes felicitats i estem molt contents d'estar aquí per celebrar-ho. I ara, molt especialment, no sé si la vols presentar tu, Ignasi, o... D'acord, doncs presento jo una Nadala, una composició original de l'Ignasi que farem ara, dedicada a tots els treballadors i treballadores de la Goodman. Molt especialment. Es diu No More Lockdown. I have a wish for this Christmas. Stroll down the streets with you, with all our friends and shaking hands. No more lockdown for now. I want to feel safe this Christmas. Forget our fears about health. With lots of hugs and shaking hands. No more lockdown for now. I dream of riding with Santa, feeling fresh air on my face, seeing people's smiles, bright lights in their eyes, warming their hearts with our embrace. I wish you a grand Merry Christmas and a Happy New Year's Eve, with peace everywhere and people taking care. No more lockdown for now. Dream of riding with Santa, feeling fresh air on my face, seeing people's smiles, bright lights in their eyes, warming their hearts with our embrace. I wish you a grand Merry Christmas and a Happy New Year's Eve, with peace everywhere and people taking care. No more lockdown forevermore. No more lockdown for now. Moltes gràcies.